Passaríem, si vos sembla, en Miquel Camps. Miquel Camps coordina l'àrea de política territorial del Golf de Menorca, una associació sense ànim de lucre amb més de 1.400 socis a Silla. És membre de la Comissió Tècnica Assessora d'Urbanisme del Consell Insular i de la Comissió Assessora de Custòdia del Territori de la Fundació Biodiversitat, dependent del Ministeri de Transició Ecològica. Participa com a representant de l'Aliança Mediterrània per la Natura i la Cultura i ha exposat a nombroses ponències en àmbits estatals i internacionals sobre la gestió de recursos i conservació ambiental. Jo li passo un poc, crec que du una presentació avui. La posam? Sí. Vols posar-ho a buscar? No, l'has d'obrir i jo... Molt bé. I són necessites o no? Necessitaràs o no? Sí. I la tenim? És aquí, baixa a l'esquerra. Aquesta economia va? Sí. Vinga. I ara has d'anar aquí a veure... Presentació de pàgina. No, modo pantalla. Modo pantalla completa. Molt bé. Ara hem de posar aquesta pantalla. Pantalla aquí. Bueno, en Miquel, la ponència es diu mirar la mà amb uns ulls, amb uns altres ulls. Molt bé. Vaig allà perquè si no no podré veure. Sentiu? D'aquí és d'aquí? Sí, eh? Molt bé, jo he plantejat unes quantes idees que inclouen algunes dades, algunes informacions i algunes opinions. Rellevaré bàsicament de quatre coses. Aquesta economia blava però amb una idea de sostenibilitat. Rellevaré de nàutica, ja que sabia que venia en Justo, que ens coneixem molt d'anys. Donaré algunes dades. Rellevaré del tema d'aliments, que venen de la mà, i una mica de l'evolució cultural que crec que es necessita fer amb els temes aquests. Bueno, la primera part és aquesta. Aquesta economia, que li he posat economia renovable, però no dir economia sostenible, perquè sempre parlem de sostenibilitat. Però en realitat és la idea d'emprar sense consumir. Com aquest passeig, per exemple, que fem aquí de vora a la platja, això és la mà ho esborrarà d'aquí 10 minuts i el pròxim que ve té la mateixa experiència que el primer. Això és emprar un recurs. Si aquesta platja l'urbanitzem o hi fem un port esportiu aquí damunt o qualsevol cosa d'aquestes, l'hem consumida, ja l'hem transformada radicalment. Aquesta és una mica la idea que jo entenc que se vol impulsar des d'aquesta economia blava. Llavors aquí comença a haver coses interessants que s'estan fent a nivell de Balears. Aquest és un exemple molt clar de la possibilitat de reorientar l'economia. Això és un enfós, imaginem que sigui un enfós d'aquells que ja n'hi ha pocs, però de tant en tant en surt qualcun, un enfós de 20 quilos, per exemple. Enguany, el mes d'agost, la llonja de Mallorca es pagava 70 euros el quilo. Per tant, el pescador que treu un enfós de 20 quilos, que el treta enguany un enfós de 20 quilos, ha guanyat 1.400 euros d'una tacada amb un peix. Però és bastant de dues. Però si aquest enfós, en vez de pescador, en vez de ser un enfós pescat, és un enfós visitat, és a dir, fem una reserva marina on hi hagi alguns exemplars espectaculars de peixos d'aquests, això atreu una gran quantitat de visitants. Fàcilment una sola empresa pot gestionar 400 visites al llarg de l'estiu, que es paguen entre 100 i 350 euros cada visita, i per tant aquest enfós que ens donava 1.200 euros m'ho pot donar 60.000 cada any. Aquesta és una mica la idea d'intentar veure els potencials econòmics des d'un altre punt de vista. Hi ha reserves marines que tenen, totes les reserves marines avui dia ja intenten tenir animals espectaculars, alguns tenen uns llomantos enormes, uns altres tenen uns congres espectaculars, i els animals més grossos estan supercuidats, supervigilats, perquè són els que generen economia. Aquí a Menorca no tenim tanta sort, la vigilància de les reserves marines funciona molt malament i no tenim peixos grossos perquè no tenen temps de créixer. Per tant, és un tema que tenim per superar. Deia que s'estan fent algunes coses interessants, no sé si coneixeu la Fundació Marilles,
però si no vos recomano que anegueu a internet i la cerqueu. És una fundació que fa 3 o 4 anys que està treballant a Balears en temes marins i està fent unes feines molt estratègiques. Una de les coses que han fet ha estat fer uns informes de, diuen, comptabilitat de capital natural. És a dir, mirar una reserva marina com aquesta ho està generant en diferents aspectes. Per exemple, s'ha estat tret de la reserva marina de Llevant de Mallorca, allà de Vora Artà, i bueno, ja ho veig, la pesca genera aquí uns 130.000 euros, les excursions que s'organitzen per anar a visitar la reserva generen 2,5 milions, el submarinisme 583.000 euros, les visites a les platges 26.000. Doncs fixeu vos el que es mou al voltant d'una zona marina que té uns atractius especials. I el normal seria que, si jo quan vaig a la mà i veig un pop d'aquests que tens la sort de veure'l-lo, que és un espectacle de baila mà, no se m'acorreix mai sortir i dir hi ha un pop, perquè si dius hi ha un pop, cal costir de treure'l-lo immediatament. No? Doncs aquesta és la mentalitat que encara no hem canviat amb els temes de la mà. So a terra ha evolucionat bastant bé, però en temes marins encara tenim molta feina a fer. Vale. Anem a la part de la nàutica. Aquí el tema de la nàutica, el problema que està tinguent, el primer és que s'ha orientat molt cap a l'activitat nàutica, ha estat una activitat que ha generat economia i per tant ha crescut molt en els darrers anys, com just deia, però fa 50 anys hi havia molt poca gent, avui en dia hi ha molta més gent que té capacitat. Bueno, quan hi ha molta més gent que té capacitat, la gestió ha de ser més afinada. No? Llavors, bueno, això és la imatge que hem generat els darrers anys. No? Hem anat incrementant amarres a tots els ports, en l'esport de Mont, en l'esport de Fornells, en l'esport de Ciutadella, en l'esport d'Adà, a Cala Galdana, per tot allà on hi queben, diguéssim, espais d'aquests. No? Fins a on hem arribat? Bueno, això són les dades. Vale? Mireu, el 2009 i 2010 es va fer una feina per part del Consell Insular de Menorca en col·laboració amb la Direcció General de Sostenibilitat de la Mar, que depèn del Ministeri, per fer intentar reordenar o racionalitzar l'ordenació de la costa de Menorca des del punt de vista nàutic. I és una feina que es va fer feina durant 2 anys, es va adjudicar, una feina tècnica, diguéssim, després hi va haver un canvi polític i allò va quedar dins un calaix. Però la feina d'anàlisi s'està feta. I una de les coses que es va fer interessant va ser fer uns quants vols aeris per comptar quantes barques hi havia damunt Menorca i on estaven situades. Llavors, la fotografia aèria sí que no menteix, perquè tu aquí comptes i dius, sóc l'illa d'en Colom, però aquí hi ha, no sé, 28 barques, i 28 barques aquí, al costat n'hi ha tantes, i fas amb el mateix dia, d'una tacada, diguéssim, l'avioneta feia la volta, feien fotos a tot, i es comptava, no? Bueno, llavors, els resultats que va donar això, aquí, per exemple, s'explica el vol de 2010, 2010 ja es va fer un vol de matí i un vol de capvespre, per veure si també hi havia canvis de tendències i això. I el 2010 ja teníem fora de port 2.344 barques. És a dir, 2.344 barques que havien sortit del seu amarre habitual per anar a fer una volta, no? Per anar, ja tinc l'amarre a Cala Galdana, me'n vaig a Cala Entorqueta, no? Bueno, idò, teníem aquesta xifra, 2.344 barques, que venien a ser aproximadament el 50% dels barcos que s'havien localitzat en tota l'illa. Tant això, evidentment, això també depèn, si és un dia que fa tramuntana, però surt més gent, no? Però si insistiu que no sol fer tramuntana, hi ha molta gent que surt. I aquell estudi de 2010, ara el podem comparar amb un estudi que es va fer l'any passat per part de ports de les Illes Balears, que ha fet un estudi de capacitat de càrrega nàutica de totes les illes. Un estudi de capacitat de càrrega nàutica, això és una cosa que han encomanat ports en aquest organisme que es diu SOCIP, que depèn del Ministeri d'Innovació i Ciència. Què ha fet aquest estudi? Ha fet això que veus aquí baix. El que es fa és que es agafa una determinada cala, se delimita la zona reservada per banyistes, diguéssim, s'agafa la zona que està abrigada, més o manco, i s'elimina la zona de Posidònia, per entendre-nos. Vale? I llavors
A cada cala surt una capacitat de barques, és a dir, un lloc n'hi cap amb 30, un altre lloc n'hi cap amb 60, un altre n'hi cap amb 15, un altre n'hi cap amb 80. Tot l'estudi de Menorca està fet agafant la densitat màxima, és a dir, considerant que totes les barques de Menorca són entre 8 i 10 metres. Això coincideix bastant amb el que dèiem en justo de la mida de les barques. No? Mira, aquí hem considerat que totes les barques són de 8 i 10 metres i per tant se poden posar més juntes, si la barca és més grossa s'ha de separar més. Llavors, què ens diu aquest estudi? Que a Menorca, quan sumam la capacitat de totes les cales i platges, tenim una capacitat de 2.115 embarcacions. I fa 10 anys, a un vol aeri, que és el que hem vist abans, vam veure que ja n'hi havia 2.300. Llavors, això el que ens vol dir és que fa 10 anys ja estàvem en la capacitat nàutica màxima que pot tenir Menorca. En 10 anys s'han fet més amarres, evidentment, i el problema és que se'n volen fer més. I aquí és quan començam a discrepar respecte de què s'ha de fer, perquè això no és discutir si la nàutica hi ha de ser o no hi ha de ser, és fins a on ha de créixer la nàutica que es pugui arribar a convertir en un problema. No només en un problema ambiental, sinó en un problema de la pròpia qualitat d'oferta que ofereixes, perquè quan t'ofereixes una cosa molt massificada, però és el que dèiem, no? Si aquí al teatre n'hi caben 150 persones i tu n'hi poses 500, l'experiència no és la mateixa. I l'altra cosa és el problema que ve lligat amb la massificació aquesta. No? Enguany, el govern ha dit que el Servei de Control de Posidònia, que evidentment no repassa totes les barques, en repassa algunes, ha trobat un 40% de gent fondejada de Mont Posidònia. L'altre dia hi va haver un debat en el Parlament sobre aquest tema i la cifra que va sortir és que un 40% del que els inspectors han mirat són de més 1.000 barques. O sigui que aquest estiu hi ha hagut de més 1.000 barques posades damunt la Posidònia. Jo ja sé que una barca petita no és el mateix que una barca grossa quan rossega, però 1.000 barques petites sí que fan efecte damunt la Posidònia. I això és una cosa derivada de la massificació. Se suposa que està a punt de sortir una app d'aquestes que es podrà posar a totes les barques, que te dirà en cada moment si estàs damunt Posidònia o no. Vale? Això és una de les coses que es va pactar amb el govern balear. I llavors la gent no tindrà excusa. El que està passant realment no és que la gent no sàpiga Posidònia, perquè normalment ho veus si n'hi ha o no n'hi ha. El que passa és que tu arribes a una cala, està ple de gent, te'n vas a una altra cala, està plena de gent, i dius, bueno, però aquí mos hem d'aturar, i tira't sàncora, i s'ha acabat, fiant que no te veurà ningú. No? Bueno, la problemàtica que hi ha de cara a futur són aquestes ampliacions que encara se volen seguir fent. No? Això és l'esport d'Adà, l'esport esportiu d'Adà, que, com veus, està previst que tingui més del doble de la capacitat que té en aquests moments, de llàmina d'aigua. Nosaltres estem intentant fer feina des del GOP perquè això se reconsideri, perquè pensam que això ja no té sentit que vulguem duplicar un port esportiu en aquests moments amb les xifres oficials que ja tenim, perquè això són estudis oficials. O l'altre problema que tenim és el port de Mó, que el port de Mó, com que és port de l'Estat, considera que no li afecta cap de la normativa autonòmica i està fent amarres per tot allò on pot. Això és, s'han arranjat uns molls aquí a la vorera del castell i ja després han aparegut aquí més de 150 molls, que seran més de 150 amarres, que seran 150 barques que sortiran en qualque moment i que se sumaran. No? Per tant, aquí la discussió jo crec que no és nàutica sí, nàutica no, sinó nàutica fins a bons. Vale? En la idea de que hi ha més opcions que la nàutica. I aquí havia posat, ja carregant d'economia blava, algunes innovacions que s'estan fent avui en dia, derivades bàsicament de l'encariment del petroli. El petroli barat s'està acabant, les perspectives que donen és que no recuperarem preus, i ja hi ha algunes indústries, com Michelin, per exemple, que estan aplicant unes veles, aquestes són unes veles que s'inflen, vull dir, són unes veles modernes, però que s'estan aplicant en els carguers, els barcos de càrrega, perquè els estalvien un 20 o un 25% de combustible. I ara ja comença a sortir compte, estalvia-se això. I d'aquí anava a la idea que a vegades hem comentat de que el port de Mó seria molt interessant, i el port de Ciutadella no té tanta capacitat, però també seria molt interessant poder intentar arribar en els vaixells de llenya, perquè aquí tenim una bona cultura de mestres d'aixa, que encara no s'ha perdut del tot, i es trataria de poder arribar a aquesta gent no tant perquè venguin a insistir, ja estem satisfets de gent, sinó perquè venguin a fer el manteniment,
que aquesta idea de que puguem generar feines més enllà de l'estiu la compartim completament. I pensam que això és un dels sectors nàutics que té futur, precisament per el tema del petroli. No? I seria interessant posar-se les piles en aquest sentit. Vale, passem al tema de la mà, dels aliments. Aquí s'estan fent coses molt interessants, que també es poden posar dins aquesta economia blava. Això és un cereal marí. És un cereal fet de Zostera nautica, que és un tipus de fanerògama que tenim aquí a Menorca, i que a Cádiz l'estan cultivant com a aliment. Vale? I resulta que té una producció espectacular. La fan a antigues salines i fan coses d'aquestes. No? Bueno, amb els temes d'aliments, nosaltres pensem que fan falta molta feina encara a fer, perquè la tendència dels darrers 20 anys o 30 anys ha estat menjar peixos molt grossos, perquè són molt bons de triar. No? Els peixos molt grossos tenen un problema de contaminació. I això, tots els estudis que te miris, tots te diuen el mateix. Un peix que es menja un altre peix, que s'ha menjat un altre peix, que s'ha menjat un altre peix, té una quantitat de metalls pesants que no és gens recomanable. Lo interessant és tendir a menjar peixos que no es fan tan grossos, no que siguin cries, sinó d'aquests que no es fan tan grossos. No? A Menorca fa uns anys se van fer uns estudis en musclos, molls, cap roig i rap, i el cap roig i el rap ja estaven molt per damunt del que se recomana, perquè són animals que mengen altres. No? Bueno, aquestes taules les trobareu per tot i segons amb quina, de quin país estigui ratllant ja te diuen que té s'aconsejable comer emperadors i coses d'aquest estil. Això són coses que s'estan fent, per exemple, aquí a Cádiz, que us deia que estan sembrant aquests cereals. Hi ha en Ángel León, que és un dos estrelles Michelin d'aquest, que està fent coses fantàstiques, perquè està fent cultius d'algues i està aprofitant peixos que no sempre normalment, fa embotit de peix, està fent tota una sèrie de creacions que generen tota una sèrie d'aliments nous que fins ara no s'estaven emprant. Llavors aquí tenim un potencial molt interessant que Menorca el podria aprofitar, perquè això ja està en marxa, a Cádiz va començar en Caldeó, però ja hi ha més gent que ho està fent. I això, per exemple, és una de les coses que s'estan fent ara actualment a algunes salines, que és cultiu de microalgues. Això ho pots fer tant en tubos d'aquests com unes banyeres que poden ser tot grosses que tu vulguis. Són unes microalgues que creixen molt ràpidament, necessiten aigua de la mà i poca cosa més, i tenen unes sortides molt interessants. Jo l'any passat vaig poder veure alguns projectes d'aquests, i per cosmètica, per nutrició, per biofertilitzants, per tota una sèrie de coses d'aquestes. Bueno, doncs aquí està creixent una indústria brutal i nosaltres ho tenim una idea, vull dir que això perfectament hi podríem pensar. O un altre potencial molt gros, especialment per Port de Mó, seria recuperar el cultiu de marisc. Port de Mó, als anys 60, estava ple d'escopinyes. L'escopinya era molt barata perquè se'n feia moltíssima. Ho van col·lapsar tot quan van tirar les aigües industrials, però ara ja fa anys que això s'està recuperant. El dia que se tanquin els motors de la GES, els tres motors que se refrigeren amb aigua i tiren clor tot el dia, la massa recuperarà molt de vedes, perquè els altres contaminants ja no hi són. I per tant, podríem fer una aposta també de cultiu de marisc, que és un producte excel·lent que surt molt bé. I el darrer punt és l'evolució cultural. No? Nosaltres hem vist, qui ens dedicam als temes de medi ambient, hem vist una evolució molt grossa en tota la part de terra, vale? Però en la part de la mà no l'hem vist encara. La part de la mà hi ha molt de desconeixement i sobretot hi ha molt poca empatia amb la part de la mà. Això és una foto d'un dels darrers vells marins que es van caçar a Menorca. El vell marí és un tipus de foca que teníem aquí, ja no n'hi queda cap, es va extingir, i queda un petit reducte de foques d'aquestes al nord d'Àfrica i per les illes gregues. Aquí se va extingir. I els van extingir els homes perquè entraven a les xarxes quan estaven plenes de peix i rompien les xarxes. No? Bueno, en aquella època aquest animal el van passejar per tot, i van fer fotos i tal, perquè era com hem caçat el monstre. No? Clar, avui en dia segurament que ningú es faria una foto de vora aquest, perquè diria, hombre, t'has carregat una espècie que n'hi ha molt poques. No? Bueno,
aquesta casta d'evolucions s'estan veient a molt de nivells. No? Si vos en recordeu, als anys 60 encara hi havia gent que matava un llop, posava el peu damunt i es feia una foto i tothom la produïa. Els darrers que fan coses d'aquestes ja no els hi va tan bé. Això significa un canvi cultural, però aquest canvi cultural no l'han fet amb els peixos. Els peixos segueix sent una sanya pescar un peix molt gros. Clar, això per exemple és un enfós, no? Un enfós que no sé com aquest, de cents de quilos. Clar, matar un animal d'aquests és com matar un matriarca d'uns elefants o com matar un ós antiquíssim, no? Llavors, això encara no ho hem incorporat. I aquí hi ha que fer molta feina a nivell educatiu per entendre que un animal tan gros està fent una funció ecològica primordial i que el darrer que hem de fer és anar a llevar els animals grossos. El que hem de fer és, en tot cas, alimentar molts dels petits o de les algues o d'aquestes coses que sí que tenen una gran capacitat de reproducció. Ai, ara no sé què he fet. Te cancel? Ara no sé què he fet. Espera. Guardar com se'n va guardar com que pots debatir, no? Ho he debat, trop. Vale. Gràcies. Us queda un minutet. La darrera. Ah, mira. Aquesta és una imatge que mostra l'evolució cultural. Jo tinc una edat, però he vist que a les fonts, per exemple, tortugues marines formades a les barques, perquè els pescadors quan en trobaven una, l'agafaven i qualque dia la trenen al moll i l'escorxaven i se la menjaven. Ai, perdó, sí. Perdó, sí, sí, tens raó. No, comentava això, no? L'evolució, per exemple, en les tortugues marines, no? Que han passat de ser un animal que el caçaven i la menjaven i tal, avui en dia és un animal quasi venerat, no? I això és les tortugues que van néixer l'any passat en el niu del Pilar, la platja del Pilar. N'hi va haver unes quantes que no van poder sortir del niu perquè no s'havia localitzat i estava tot trepitjat. I aquestes que no van sortir del niu, els van agafar, els han criades durant un any perquè tinguin moltes més oportunitats de créixer i fer una mullada de tortugues. Avui és un espectacle, tothom al·lucina, les tortugues s'emociona i de més. No? Bueno, però això és el canvi cultural que pensam que fa falta fer en el cas de la mà. És a dir, hem d'aconseguir mirar-nos la mà amb uns altres ulls, que no sigui només d'una manera sempre extractiva, sinó d'una manera de sostenibilitat. Hem d'emprar recursos sense que valors de consumir del tot. I fins aquí. Molt bé.